Aquest dimecres es preveu acabar la reconstrucció de la barra del Trabucador, trencada pel pas de la borrasca Glòria. Fa 4 setmanes que les salines de la Trinitat, situades a la punta de la Banya, estan inactives. L'empresa ha estat l'encarregada de restituir l'arena de la platja per tornar a formar el camí que arriba fins a l'explotació. Un cop passat el temporal, l'empresa va contractar 16 camions per poder fer els treballs de regeneració de l'istme que uneix la punta de la Banya amb la resta del delta. Durant aquestes 4 setmanes han hagut de reomplir d'arena zones erosionades per la llevantada de fins a 1,5 metres de fondària. La barra té una longitud de 6 quilòmetres i 7 metres d'ample. És zona marítima terrestre i la seva supervivència depèn econòmicament del Servei de Costes de l'Estat. De moment s'ha declarat la recuperació de la barra del Trabucador com una acció prioritària i es preveu que els ajuts s'aprovin el dimarts durant el Consell de Ministres. Tot i això, ha estat la fàbrica Les Salines de la Trinitat qui s'ha encarregat de reconstruir un camí provisional. El cost d'aquest encara no s'ha quantificat.